Han fet ja totes? Sí, eren Dos proves. Jo crec que en treu. Molt bé, no? Ja tenim l'eliminatòria del sènior masculí, primer 200 metres de prova, carrer 1, Santa Cristina, carrer Jocs, carrer 3, Torre en Barra, carrer 4, Rem Badalona. En la C, porta lluita per la primera posició, Santa Cristina, Jocs, i pel carrer 4, Rem Badalona. Recordem que són 1.400 metres en llarg de 350. Entrada la primera ciaboga, Santa Cristina, Jocs, Rem Badalona i Torre en Barra. Primers 300 metres de la prova. Sembla ser, encarant bé la boia Empúria Brava en primera posició. Excel·lent la mirada de Rem Badalona. El carrer 4, sortida, tercera posició, Santa Cristina. En aquest moment, Rem Badalona en primera posició. Jocs, Santa Cristina i Torre en Barra. Primers 400 metres de la prova. Excel·lent el viratge de la tripulació de Badalona. Mira quina clavada ha fet aquí. ¿Cómo lo han hecho? Quiero hacer lo mismo. Sí. Fenomenal. En aquest moment, canviant les posicions. Rem Badalona en una tripulació de ventatge sobre Jocs de Empúria Brava. Tercera posició, Torre en Barra, Santa Cristina, Torre en Barra. Recordem que els 4 millors temps classificaran per la final. Apropant-nos a la segona ciaboga, per tant, portaran 700 metres de la prova. En primera posició, com podreu veure per les bolles, és la tripulació de Badalona, en primera posició, en un vot de avantatge sobre Jocs de Empúria Brava. Tercera posició, molt igualat, Santa Cristina i Torre en Barra. Ya ven Empúria Brava. Está pillando, ¿eh? Sí. Bueno, yo lo veo por aquí. Traient natació, el millor de cada casa està aquí. Pero otra ciaboga como aquella y ya está. Está corriendo. Entrada i sortida la tripulació de Rem Badalona. Molt bé. Sortida també d'Empúria Brava. Entrant ja per la boia verda i per la boia blanca. Santa Cristina sempre s'ha entrat en el lleure avantatge sobre Torre en Barra. Tercer llarg, manté les diferències. Rem Badalona sobre Jocs. Tercera posició, Torre en Barra, Santa Cristina, Torre en Barra. Sortida ja de l'última recta, la tripulació de Rem Badalona en primera posició, fins a boia Jocs, entrant Santa Cristina, Torre en Barra en tercera posició,
Últim llarg per la tripulació de Rem Badalona, clar avantatge sobre John. Mantenerlo. Sortida de la tripulació, torna en barra, de l'última ciaboga, Ara tranquil·los, última recta, 250 metres, boles vermelles per a la tripulació de Rem Badalona. Ja no em diu això, Segona posició, John, tercera, Torre en barra i quarta posició per a Santa Cristina. Recordem que després de la segona eliminatòria del sènior masculí i els 4 millors temps disputaran la final. Encara ens atraparà.